lloc és agrair a l'Ajuntament tota aquesta sessió que ens han fet des del local, que de veritat que ens feia falta, perquè en Villarreal estem treballant moltíssim i el lloc que estàvem no era adequat a tota la feina que estem fent. Així segurament vindran 26 tècniques tots els dies a treballar, més 4 que ne vindran a la setmana dies alternatius, més tot el voluntariat que vindrem a treballar així també. O sigui que, com veureu, som una associació que tenim moltíssim que aportar a Villarreal i estem molt contents de que ens has concedit este puesto que en veritat té molta llum i està ben de categoria. També vull agrair, ja que estic així, a totes les empreses, a tots els que ens han ajudat en aquest recorregut d'ací de Villarreal, a tots els xicotets empresaris, a totes les xicotetes establiments com els comerços que també ens apoyen moltíssim, a tots els socis que tenim en Villarreal, que també vull aprofitar per dir que valorant que el Villarreal hauríem de tindre més socis i voldria dir que se feren la idea i que vingueren a la nostra associació, a ajudar-nos, perquè estem fent un gran treball en tota la gent que ve a l'associació, a Creu Roja, a demanar-nos ajuda, que últimament, com tots sabran, és el millor. I principalment també vull agrair a tots els voluntaris que ens estan apoyant, que n'han vingut molts i que ens estan ajudant moltíssim. A Maria, perquè Maria ha sigut la que ha portat tot això avant. Jo m'estic així un any i mig i estic molt contenta, però la que ha fet tot el treball, en veritat, ha sigut Maria. Així és que esperem que dins d'un mes i mig o 2 mesos que podem estar així i junt en això i en l'Eulàlia que tenim en l'aventura a França, la veritat és que podem ajudar a moltíssima més gent. Gràcies a l'Ajuntament, gràcies a Maria i gràcies a tots per estar així. Molt bé. Si Maria vol dir gràcies a tots, sobretot a l'Ajuntament, al nostre alcalde i a tots els que formen part de l'Ajuntament, perquè sempre estan al nostre costat i, en fi, al final ha arribat a això, Carmen. Però, bueno, Carmen diu que jo soc una persona més de Creu Roja, el que passa que sí, que era el cap de missió model, i era pues la que estava ahí, bum, parecía un picopada, però és una labor de tots i que estarem supercontents de poder estar en aquestes instal·lacions, que en realitat estem a 5 minuts de la plaça de l'Ajuntament, de tot esto, una plaça espectacular que coordina el bon temps, si fem activitats en xiquets o en gent gran, poder-la utilitzar també i vamos, que tots han treballat per a Villarreal, que han fet una feina increïble durant la pandèmia. Nosaltres la gent més gran, ja com som abuelets, des de casa el que fèiem era cridar per telèfon o fer alguna coseta, però la gent jove no us ho podeu imaginar. Moltíssimes gràcies a tots i ganes ja de mirar, sí, de veritat. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies.